Estimar i centrar-se en allò positiu. Reflexió. Podem pensar que hauríem d'estimar els altres i el món, i no en som capaços ni sabem per on començar. Podem observar que tot el que coneixem dels altres i del món entra a la nostra consciència a través dels nostres sentits, i els nostres sentits formen part del nostre cos i de nosaltres mateixos. Per tant, és clar que, si volem estimar els altres i el món, hem de començar per estimar-nos a nosaltres mateixos, ja que tot el que coneixem dels altres i del món forma part de nosaltres, i si no ens estimam a nosaltres mateixos, no podrem estimar els altres ni el món. Per estimar-nos a nosaltres mateixos ens convé perdonar-nos i no atacar-nos pels errors i fer el mateix amb els altres i el món, ja que tot el que coneixem dels altres i del món forma part de la nostra consciència, i si podem perdonar allò negatiu i centrar-nos en allò positiu, més senzill ens serà estimar.